Bona tarda. Bona tarda a tothom, a tots i a totes. Gràcies per estar aquí. Si us sembla, passats aquests 5 minuts, 4 minuts des de les 6 de la tarda, ja estem més de 160 persones en aquest fòrum i, per tant, els sembla que comencem. Primer de tot, gràcies per ser-hi. En moments de tanta complexitat i de tanta incertesa, s'agraeix que moltes persones vulguin compartir debats no fàcils, en aquest cas un diàleg entre la ciència i l'ètica, que sembla que haurien de ser sempre sinònims, o és el que pretenem, però en tot cas hi ha moltes consideracions. Benvinguts a la Universitat de Vic, Central de Catalunya. Aquest és un fòrum de diàleg que vàrem iniciar en ple confinament, que va començar a la Càtedra de Bioètica amb la Fundació Grifols de la Universitat, entorn de l'ètica en temps de Covid, des de diferents vessants, i que avui ens torna a plegar aquí. A més, també ho fem amb la nostra editorial, l'editorial EUMO, perquè un dels dos ponents, que ara tot seguit els hi presentaré, que necessiten poca presentació, doncs també és autor de diferents llibres de divulgació científica i fa pocs dies va publicar un llibre que ens serveix molt d'introducció dels debats que avui farem, que és Viurem per sempre. Si em permeten un petit preàmbul abans de la presentació, d'explicar-los com anirà aquest webinar, aquest seminari, aquest diàleg entre tots nosaltres. Les crisis ens posen davant del mirall. Ens posen davant del mirall dels temes pendents que teníem, dels temes importants que teníem, destrien el gra de la palla i també en afloren de nous. I per descomptat, aquesta fase, que estem, diríem, en una fase posaguda, si fem el símil de les malalties, ens porta moltes incerteses, continua encara que la impressió que tenim és que hem passat el pitjor, que probablement en aquesta fase, diríem, sí que estem millor que fa moltes setmanes, però en tot cas la sobtada, les dificultats, la mortalitat i molts altres elements fan pensar que encara hauríem de acceptar que continuem tenint moltes incerteses. Per mi és un honor presentar els dos ponents i sobretot que ells debaten. Debatran entre ells, farem una presentació al doctor Massip, que ara el presentaré, 15 minuts, a la senyora Núria Terribas, 15 minuts, entre ells faran rèpliques i tot seguit els donarem la paraula a vostès perquè els puguin fer preguntes a les dues persones i ells els contestaran i en tot cas intentaríem acabar a 7:15 del vespre. Si hi haguessin moltes altres qüestions, ells dos són dues persones totalment obertes a les xarxes socials o a través de nosaltres es poden dirigir perquè continuem aquests diàlegs que ben segur que avui no s'acabarem. M'agrada presentar els dos perquè tenen personalitats molt complementàries i, a més, tenen un element en comú molt important, que a les seves professions no els ha fet mantra la divulgació i el debat. Aquest és un element característic també del doctor Massip, que és metge, que és científic, però que també ell es defineix com a escriptor i com a divulgador. És el cap del laboratori de l'envelliment, de mecanismes per explicar l'envelliment i el càncer del Regne Unit, de l'Este, i també és professor de la UOC. Però, en tot cas, escriu llibres, també no només de divulgació científica, sinó de literatura, i, de fet, aquest llibre últim de l'editorial EUMO és Viurem per sempre. Aquí és la primera pregunta que ens hauríem de fer. És la ciència la nova religió? És que pensàvem o pensem que l'amor és simplement un fracàs de la ciència o és un fracàs del sistema sanitari? Ens havíem cregut que seríem immortals, que l'enginyeria biomèdica, la nanotecnologia, els progressos mèdics farien que res ens afectés, amb un punt de supèrbia, especialment en una part del món on semblava que les malalties infeccioses no eren una causa important de mort, a vegades també per falta de coneixement fins i tot de quines són les dades. És cert que, per descomptat, l'esperança mitjana de vida ha passat de 43 anys al 1910, amb una baixada de la grip espanyola, la dita grip espanyola, a 30, però a partir dels anys 50 i 60, per les millores de les condicions higièniques, etc., anar progressant fins a una esperança de vida a Catalunya i a Espanya les més altes del món, entorn dels 86 anys les dones i 81 els homes. I el diàleg el farà amb la senyora Núria Terribas,
que és una advocada especialista, a ella li agrada dir, en bioètica i en biodret, que ha compaginat i que s'ha fet experta i col·labora amb moltíssims comitès d'ètica. És la directora de la Fundació Grífols i també la directora executiva de la càtedra que compartim entre la Fundació Grífols i la Universitat de Vic Central de Catalunya. Ella ha fet moltíssimes aportacions. Aquests últims mesos, en ple confinament, hem fet molts debats en relació a si moltes decisions de les preses des del punt de vista de la salut pública davant tantes incerteses hem estat capaços de dir té sentit haver parat el país amb la crisi econòmica que ve davant de, molt bé, una infecció que no coneixíem, amb una alta mortalitat a les persones complicades, però que afecta bàsicament a persones molt grans, o la mortalitat és molt alta en persones molt grans. El 95% de les persones que han mort tenen més de 60 anys, o el 67% més de 80 anys. Hem fet bé d'abocar-ho tots els hospitals, vam fer bé èticament de prendre decisions perquè no vam prendre altres decisions, etc. Els mitjans de comunicació, la gestió de la comunicació, ella ens ha ajudat, com sempre, des d'aquest coneixement de l'ètica aplicada, que a mi m'agrada dir, de la divulgació, del debat, de no ho sabem tot, això és molt rellevant. Per tant, elles són dues persones capaces, ja veuran vostès, de parlar i aprofitant. Jo dic, ara ho fem tot en temps de Covid, però en realitat el Covid també és una excusa per a aquests temes que jo deia que teníem pendents i altres temes que s'han posat sí o sí, que ara els haurem de discutir i arribar a consensos, no polítics, parlo consensos polítics només, sinó socials i individuals. Perquè, a més, aquesta incertesa ha tingut un impacte sobre molts plans. El primer, el pla individual, el personal. Hem sacrificat la nostra llibertat en ares a la salut. Hem sacrificat que els nens vagin a l'escola, hem sacrificat la nostra feina, molta gent ha perdut la feina, i aquest és un element important individual, també familiar, també social, però també a dues escales, que és l'escala local i l'escala global. Per tant, fixin quants elements. Per tant, jo ara ja passo la paraula al doctor Massip, que farà la seva primera intervenció, a la senyora Núria Terribas, entre ells, i reprendrem. Vostès em poden anar enviant, a mesura que ells vagin intervinguent, les seves preguntes, a qui els vulguin adreçar, comentaris, aportacions. Jo mateixa m'incorporaré després en el debat i els hi traslladaré les preguntes, les qüestions, les aportacions que vostès facin. En tot cas, tot això està gravat amb l'autorització dels panelistes i després els difondrem íntegrament aquest seminari o aquest webinar que ara estem iniciant. Per tant, reitero el meu agraïment i passo la paraula al doctor Massip. Hola, bona tarda. Moltes gràcies a tots per estar aquí escoltant-nos avui. Moltes gràcies a la doctora Gèlia per la introducció. Gràcies a EUMO i la Universitat de Vic i a la Fundació Grífols per organitzar aquest acte. I serà un plaer tornar a parlar amb la Núria i discutir aquests temes que ens apassionen sobre l'ètica i la medicina i la biologia. I, bàsicament, sobretot el tema d'avui és plantejar-nos una mica o parlar una mica de com veiem el món post-pandèmia, el món en què estem entrant ara, si realment serà molt diferent o no el que hem estat vivint fins ara. I és un tema molt llarg, evidentment, i ja podrem anar parlant de totes les possibles variants al llarg de la tarda, però el que volia, per la meva intervenció inicial, el que volia centrar-me jo, sobretot, és en el tema de les prioritats. Crec que la prioritat és un dels conceptes que ha emergit amb més força, diguem, amb aquesta crisi, perquè, de fet, això, hem hagut de decidir quines eren les prioritats en aquests moments i què era més important fer en aquesta etapa inicial, en aquesta primera fase de la pandèmia. Com deia la doctora Gèlia, a mi m'interessa molt el tema de l'ètica, de la bioètica dintre del que és la ciència, perquè crec que no pot existir ciència sense la part humanista, sense la part d'entendre per què estem fent la ciència i com s'aplica la ciència, què vol dir la ciència. I un dels temes que em preocupa, que m'interessa especialment, i en part perquè és un dels temes que investigo al meu laboratori, és el tema de l'envelliment i de com i quin paper juga la població envellida en la societat present i futura, sobretot cap on anem respecte a l'envelliment i a la població cada cop més gran que veiem en països desenvolupats. Aquest és un dels temes que surt en el llibre que us dèiem. De fet, aquest és
el llibre que acabem de publicar, Viurem per sempre, amb el meu company Chris Wilmot, on un dels temes principals o un dels temes que surt és el tema d'envellir i d'aquesta cursa que estem tenint, que estem fent, a la qual jo participo també, per trobar la manera d'envellir millor, d'envellir d'una manera més sana, no només viure més temps, sinó viure temps amb més bona qualitat. Com està relacionat això amb el tema de la Covid-19? Crec que hi ha un tema molt important que ha sortit en la presentació de la doctora Geli, que és el tema dels sacrificis que hem hagut de fer en aquesta pandèmia. Tots, relativament de bon grat, diguem, hem sigut capaços de cedir llibertats, de cedir els nostres drets, de tancar-nos a casa, en principi per intentar evitar un contagi d'una malaltia que no coneixíem. Però també s'ha citat en la introducció que els principals víctimes d'aquesta malaltia són la gent gran. És a dir, això es podria veure, potser d'una manera, em podeu dir, una mica cíniques, però es podria veure, es podria interpretar com que ens hem tancat a casa, ens hem sacrificat, bàsicament, per augmentar la supervivència de la gent gran, per protegir la gent gran. És cert que és una malaltia, això amb tots els matisos del món, ja podem discutir-ho després, és una malaltia que afecta a tothom, hem vist que es pot infectar a tothom a qualsevol edat, hem vist que hi ha casos greus a totes les edats, però sí que és cert que les víctimes mortals són sobretot de la població envellida. És a dir, hem paralitzat el món per poder salvar la gent gran. Fins a quin punt això és la prioritat? Ha de ser la nostra prioritat o no ha de ser la prioritat? Hi ha hagut veus en aquests moments que ja estan discutint això. Ja puc avançar que el meu punt de vista és que hem d'intentar salvar el màxim nombre de vides possible. Per tant, jo crec que el que hem fet, aquest confinament que hem fet era el més correcte. Però en tot cas hi ha hagut veus crítiques en aquests moments que ens estan plantejant si realment l'impacte social i econòmic d'aquest sacrifici que hem fet, d'aquesta prioritat que hem decidit per posar primer davant de tot la gent gran, realment valia la pena. Realment és una cosa que socialment, no a nivell personal, evidentment, si contem les víctimes personals, evidentment que tothom estarà d'acord a intentar salvar totes les que puguem, però si mirem a nivell de salut global, mirem a nivell de tot el país, realment els països es poden permetre fer aquest sacrifici, fer aquesta priorització de cara a la gent gran. I és una mica, crec, el tema també que tractem en el llibre, o el tema que estic estudiant al meu laboratori, fins a quin punt hem d'invertir recursos per augmentar el nombre d'habitants de la població que arriben a unes edats avançades. Des d'un punt de vista purament, un cop més podria ser una mica cínic, evidentment l'ésser humà no està pensat per arribar fins a tan lluny. Com deia la doctora Geli al principi, l'esperança de vida mitjana de l'ésser humà ha estat sempre al voltant dels 40 anys. Ha començat a augmentar, s'ha doblat gràcies sobretot a que hem vençut les malalties infeccioses, que són les que causen la mortalitat a les primeres etapes de la vida. I ara estem en un moment en el qual és fàcil que una part important de la població arribi a 80-90 anys. Però és que estem anant, des del meu laboratori, per exemple, estem investigant algun tipus de tractament que podria allargar encara més aquesta esperança de vida i sobretot tenir més qualitat de vida en aquests últims anys. Per tant, són molts laboratoris que estan treballant en aquest tema. Podríem arribar en un futur no gens descartable, d'aquí uns anys, que arribar a 90 anys en bones condicions sigui més habitual i estem anant cap a 100, 120 anys, potser. Ja veurem on pot haver-hi aquest límit i fins a quin punt això pot ser possible al llarg del proper segle. Però la població envellida està de cop i volta prenent molta més rellevància fins al punt, com hem vist amb aquesta pandèmia, li estem donant una importància molt elevada fins al punt de paralitzar el planeta per salvar aquesta població envellida. És a dir, és curiós perquè a la vegada que estem fent aquesta priorització d'intentar salvar al màxim la gent gran, aquesta pandèmia està també posant en evidència les grans mancances que tenim en el tracte de la gent gran. El cas a Catalunya i a molts altres països, al Regne Unit també, ha sigut molt evident el tracte que hem vist a la gent gran a les residències. Ha destapat molts casos en els quals les condicions de vida a les residències, o sobretot a les residències privades o certs llocs, eren menys que òptims. És a dir, per un costat, estem estirant al màxim aquesta esperança de vida, intentant viure el màxim possible, però per l'altra banda no sabem què fer, no sabem què fer amb la gent gran, els acabem aparcant en residències perquè no sabem què fer amb aquesta població envellida. Llavors, què estem fent aquí? Com estem prioritzant aquí els recursos? Estem invertint recursos en una cosa que després no sabem com aprofitar-la? I aquí tornem a la pregunta d'abans. Valia la pena parar el planeta només per salvar una gent gran que després aparquem en residències? Potser de cara a aquest món post-pandèmia, el que ens hauríem de plantejar és si realment què significa ser gran en una societat com l'avui en dia, què hem de fer amb la gent gran, com els hem de tractar
i quina importància té realment no només allargar la vida perquè sí, viure més anys perquè sí, sinó la integració social d'aquesta persona gran en el teixit dels països, social dels països i que pugui contribuir, participar i gaudir d'una vida plena i com a qualsevol altra edat. Quedant-nos amb el tema encara de la priorització, passem una mica del tema de la gent gran i ampliem-lo una mica més. Crec que hem vist un parell de... Hem vist ja de moment un altre cas de priorització interessant i estem anant cap al tercer. De la mateixa manera que hem estat prioritzant salvar gent gran en aquesta primera fase de la pandèmia, ara estem entrant en una fase en la qual haurem de prioritzar també com repartim les vacunes. I aquí entrem en un tema interessant perquè ja s'ha començat a veure, estem veient que hi ha països que estan prenent posicions en aquesta cursa per quedar-se amb les vacunes. Les vacunes, tots sabeu, tenim al voltant de 120 candidats de vacunes en aquests moments sent estudiades. És una xifra espectacular, perquè mai en cap malaltia abans s'havia tingut tantes vacunes possibles. Hi ha una part molt important d'inversió pública però també privada. Evidentment, les companyies farmacèutiques esperen fer milions amb aquestes vacunes i gràcies a això la recerca va més ràpid. Per tant, hem de veure el costat positiu també d'aquesta inversió privada. I el que fa ser optimista és que el fet que hi hagi tants candidats voldrà dir que alguna, esperem, funcionarà. No sabem si seran aquestes que hem vist ara en aquests moments que estan al capdavant de la cursa o seran algunes que en el futur potser prendran més rellevància. Evidentment, la cursa per la vacuna és llarga, hem de passar moltes etapes, tardarem encara mesos a trobar un candidat adequat i, sobretot, i aquesta és la part interessant que ve després, tardarem molt de temps en poder fabricar suficients dosis per tothom. Penseu que l'objectiu, l'única manera d'estar completament segurs que hem vençut aquesta pandèmia és aconseguir aquesta immunitat de grup que tant es parla. És a dir, aconseguir que un percentatge elevat de la població, almenys 50-60%, òptimament 90% o més, però almenys, si més no, aquest primer 50-60% de població que tingui immunitat contra la vacuna, que tingui contra el virus, que tingui una resistència a aquest virus, que tingui anticossos. Això ja hem vist que de manera espontània no ha passat, només tenim un 5% com a molt de la població protegida, evidentment perquè hem fet el confinament i perquè ens hem evitat infectar pel risc que tenia aquesta malaltia de causar la mortalitat que dèiem abans. Per tant, depenem molt de la vacuna per aconseguir aquesta immunitat de grup. La vacuna, doncs, acabarem, suposo, tenint-la un moment o altre, potser l'any que ve, si tenim sort. Llavors entrarem en aquesta fase de començar a produir vacunes i hem de produir, si realment volem cobrir 50% de la població mundial, hem de produir milers de milions de vacunes. Evidentment, això no passarà de la nit al dia. Les fàbriques de vacunes que s'hauran de muntar de nou i que seran depenent de com siguin aquestes vacunes, perquè n'hi ha de tipus diferents, depenent quines siguin les que acabin arribant al final, haurem de muntar diferents tipus de fàbrica. Aquestes fàbriques estan en certs països i aquests països possiblement voldran tenir primer aquesta vacuna. És a dir, la part de la priorització ara que entrem en aquest moment, qui rebrà la vacuna primer? A qui hem de donar la vacuna? El que sembla que estan en això serà que qui paga més es quedarà la vacuna, quan sembla que seria més lògic seria que hi hagués una distribució d'una forma equitativa o, si més no, per criteris més mèdics. O sigui, els països que més necessiten la vacuna fossin els primers que tinguessin la vacuna i després, progressivament, la resta l'hagués obtenint a mesura que es va fabricant. Aquesta priorització de la vacuna és, crec, un tema ètic molt important que es farà, almenys segons el meu punt de vista, es farà malament segur, pel que us deia, perquè la prioritat no serà ni molt menys mèdica, sinó serà purament econòmica. S'ha sentit parlar dels Estats Units i està disposat a pagar més que ningú per les vacunes. Els països que tenen fàbriques o tindran fàbriques en el seu territori faran xantatge a aquelles fàbriques, per dir-ho d'alguna manera, per tenir primer accés a aquestes vacunes i, en canvi, pot ser que un país tingui més necessitat, un altre país pot estar a Àfrica, pot estar a Sud-amèrica, que no tingui, en principi, tant poder econòmic per fer pressió sobre les farmacèutiques, siguin els últims que rebin la vacuna. Com s'hauria d'arreglar això? És un tema que crec que hauríem de discutir i és una mica potser utòpic pensar que podrem discutir-ho, solucionar-ho, però el que crec que passarà és el mateix que ha passat amb els tests, que això és un tema que potser no s'ha parlat molt, però també hi ha hagut un tema de priorització de tests. Mentre hem sentit parlar molt de la importància de fer tests per tenir un control de la pandèmia, per saber on estan els casos, per saber qui té la malaltia, per poder-los aïllar, etc. Els tests també s'han distribuït amb un criteri de priorització, sobretot econòmic.
els països desenvolupats, Europa, Amèrica, han aconseguit gairebé tants tests com necessitaven. Hi havia una carta enviada en representació dels països africans que es va publicar a la revista Nature, una revista científica important, que bàsicament reclamava una mica també de tests per Àfrica. No perquè no tinguin diners, tenen diners per pagar-los, però no tenen accés a aquests tests perquè ens els creem nosaltres primer. És a dir, potser la prioritat en algun moment seria que aquests tests anessin als països que en aquests moments estan passant pel problema del pic. O sigui, a Europa potser en aquests moments ja hem vençut el primer pic, la primera onada. Hi ha països que encara hi són. Potser aquests països haurien de tenir accés primer al test que no pas nosaltres. És un tema un cop més de priorització i, com us deia, això es traslladarà, crec jo, quan arribi la vacuna. Ens trobem en el moment de la vacuna que tornarem a tenir l'accés a la vacuna haurà de ser per prioritats i aquí acabaran anant potser els països que no són els que més els necessiten. Discutia aquest tema l'altre dia amb la meva dona i jo pensava o proposava, deia que la idea bona seria tenir alguna mena d'organisme supranacional, un organisme global, amb un cert poder executiu, en el qual els països donessin els diners a aquest organisme i aquest organisme distribuís les vacunes d'una forma equitativa. La meva dona em va dir que era una mica innocent si pensava que això podia ser possible i em sembla que tenia raó, perquè crec que veient com va el nostre món, en els quals organismes com la ONU o com l'OMS tenen molt poc poder i molt poca capacitat de reacció, crec que això pot ser realment una mica utòpic, però crec que hauríem d'anar una mica per aquí, de cara a aquest món post-Covid. El tema de la priorització dels recursos i de la salut hauria de ser una mica més tractat d'una manera més global i més equitativa. I això crec que necessita la col·laboració de tothom. Crec que necessita que els països cedeixin poder a entitats més grans que puguin supervisar per sobre del que és l'estructura d'un país temes tan claus com poden ser aquests, perquè, i amb això acabo, crec que una de les coses que ha quedat clares també amb aquesta pandèmia és que quan hi ha una crisi d'aquestes estem tots al mateix vaixell. No podem fer veure que no passa res i tancar les orelles i fer veure que no sentim res quan comença un brot o un racó del món. La possibilitat que un virus nou causi una pandèmia que s'escampi per tot el planeta és alta, si el virus és prou infecciós, i ho hem vist aquí clarament, i això és una cosa que requereix una coordinació a nivell, crec jo, global, a nivell planetària i de cara al món post-pandèmia. A mi m'agradaria pensar que podríem, o m'agradaria, si més no, posar aquesta idea d'intentar trobar una manera de coordinar respostes a les crisis globals que impliquessin tots els països i que hi hagués una supervisió que, si més no, distribuís aquests recursos amb unes prioritats més racionals que no les que estem fent ara, que estan bàsicament basades en el qui té més diners acaba manant i acaba s'emportant-se el gat a l'aigua. I això és una mica el tema que volia parlar. Ja parlem d'altres temes al voltant de la pandèmia aquesta tarda. Feu totes les preguntes que vulgueu, però crec que, si més no, hi ha moltes lliçons que podem aprendre d'aquesta crisi, que veurem si les aprenem. Si més no, algunes suposo que sí que les aprendrem. Suposo que les més importants seguirem no fent cas del que seria, crec jo, el més lògic o el més just. Però, si més no, crec que són en debats com aquests aquí, si més no, crec que és important que aquests temes surtin i que puguem plantejar-los i discutir-los i, si més no, plantejar alternatives i opcions i treballar de cara a fer un futur millor. Gràcies. Bé, bona tarda. És el meu torn i el primer que vull fer és agrair a EUMO Editorial per haver donat llum en aquest llibre del Salvador. El Salvador, per la seva capacitat divulgativa, em sembla que és importantíssim que tinguem científics de renom que tinguin aquesta capacitat de comunicar temes tan complexes com els que ell treballa, i jo he tingut el plaer de poder-lo sentir i compartir debats amb altres temes com el tema de l'edició genètica o altres més complicats, i té l'habilitat de fer-ho arribar d'una manera planera. Per tant, gràcies, Salvador, gràcies per continuar produint materials que a tots ens serveixin per aprendre una mica més. I, en segon lloc, per descomptat, gràcies a la Universitat de Vic Central de Catalunya, primer per acollir la nostra càtedra, que crec que estem aportant en allò que podem la reflexió ètica que, en aquest cas, en el cas de la pandèmia, s'ha posat sobre la taula d'una manera flagrant, perquè pràcticament qualsevol de les qüestions que ha generat el tema de la crisi sanitària que encara estem vivint al nostre país
pràcticament tot tenia un rerefons o un trasfons ètic que ens feia fer preguntes, plantejar qüestions, interrogar-nos si estem fent bé les coses, si les podem fer millor, com estem perjudicant a la gent, com estem beneficiant a la població, en fi. Per tant, gràcies per donar-nos aquest espai i des de la càtedra hem tingut també altres webinars de reflexió sobre tot això. Jo crec que hem intentat aportar el nostre granet de sorra a la mirada crítica de la ciutadania, que jo crec que és molt important. És fonamental que els ciutadans tinguem elements per pensar per nosaltres mateixos i no tot ens vingui donat i ni tot ens vingui ordenat, manat, imposat. Dic això perquè després entraré en un altre aspecte que m'interessarà tractar, que és el tema que l'ha esmentat també el Salvador, el tema de la limitació de les llibertats o de la, diguem-ne, coartar el lliure arbitri de la gent, no? Que és el que ha suposat el que hem viscut en aquestes setmanes. Però voldria començar amb un punt que ell feia esment, que deia tothom té clar que aquestes mesures, aquest confinament tan estricte s'ha adoptat per part dels governs, dels estats que han patit més, els països que han patit més aquesta pandèmia, per protegir la gent gran. Jo crec, no sé, Salvador, després ho discutirem, quina ha estat l'experiència arreu del nit, però jo crec que la vivència que té el ciutadà en el territori espanyol no és aquesta. És a dir, el missatge que a nosaltres se'ns ha donat és que ens hem de tancar a casa per tallar la cadena de transmissió del virus i per protegir que no se'ns col·lapsi el sistema sanitari, perquè si no, no donarem a l'abast. Sabíem o intuïem que tenia una gran capacitat infecciosa i, per tant, que la transmissió era molt ràpida, molt immediata, i no només la gent gran, sinó en general. I què ha fet la gent? La gent ha obeït les ordres, tothom tancat a casa, però sobretot l'element que ha pesat més en aquest obeir a ordres ha estat la por i l'angoixa, la por a la integritat física, a perdre la pròpia vida, no dels nostres avis, de la nostra gent gran, no, de qualsevol de nosaltres. Per tant, tothom ha obeït, jo crec, d'una manera religiosa pràcticament, i el confinament ha funcionat i hem aconseguit baixar aquesta corba i ara estem en una situació molt més favorable que fa setmanes, justament perquè la gent l'ha vençut la por. El missatge que els nostres, les persones que ens manen, els que prenen decisions, des de les posades en escena que ha fet el govern espanyol amb els militars al darrere incorporats, a les compareixences de la nostra consellera de Salut o el nostre conseller d'Interior, el missatge no era només protegim a la gent gran, que sí que és un col·lectiu vulnerable o més vulnerable per tots els factors que comporta l'envelliment i que agreujaven els efectes d'aquest virus i s'estava veient dia a dia, però en un primer inici el missatge que se'ns va donar era tanquem-nos tots a casa perquè això es pot portar per davant a qualsevol. Dit això, que després en tot cas hi discutirem, potser una nit el missatge que us va donar era un altre, quan han anat passant els dies sí que evidentment les xifres i la mortalitat de persones de la franja d'edat que esmentava la doctora Geli ens ha posat manifest la alta letalitat amb segments d'edat més grans, òbviament. I això és un element que s'ha girat a la contra precisament perquè va haver-hi una polèmica aquí que tots recordareu, que són unes indicacions de que persones de determinada edat ja no es derivessin als hospitals per ocupar llits d'UCI i que els reservessin per aquelles persones que tenien unes possibilitats de supervivència més elevades. I això va ser molt polèmic, perquè ara resulta que estem discriminant a les persones grans i no els donem accés al recurs que els hi pot salvar la vida, com pot ser un respirador. Hi va haver biaixos amb això, titulars de diaris que van aprofitar això per dir fixeu-vos, ara resulta que som pràcticament quasi nazis, perquè estem deixant de banda la nostra gent gran. Bé, per altra banda, també s'ha dit no, és que la gent a partir dels 65-70 anys és una franja endavant de risc. Tothom té el mateix risc entre 65-70 anys o 80 o 90? Probablement no, però també hem aplicat criteris generalistes aquí. Per tant, el tema de l'edat jo crec que no s'ha gestionat prou bé perquè s'han donat uns missatges sense matisos. Hi ha molta gent gran que està en residències, ens han arribat aquests dies missatges, han dit, és totalment inacceptable que jo, que estic bé i a la residència on jo estic no hi ha cap cas, ens tenen tancats a l'habitació per si a cas, setmanes. O residències que han tingut 2 o 3 positius asimptomàtics i només per aquest fet han tancat a tothom a les seves respectives habitacions i no els han deixat sortir durant setmanes ni tan sols a les zones comunes, en comptes de
potser aquells 4 asimptomàtics donar-los la protecció i, per tant, l'espai de no contaminació i a la resta deixar-los fer vida general, vida comú. Moltes coses hem fet potser portats per una empenta excessivament temerosa que jo crec que han perjudicat molt a moltes persones. I un dels col·lectius que jo crec que en nom de la seva protecció els hem castigat més és la gent gran. I m'agradaria dir-ho, no sé si ho compartirà l'audiència o ho compartiràs tu, Salvador, però almenys aquí a Catalunya, especialment això i amb el tema residències, s'ha viscut especialment. I hem fet aflorar una problemàtica que aquest país ja la coneixia i la Marina la sap molt bé per les seves responsabilitats que va assumir davant de la Conselleria, i és que la gestió de l'àmbit residencial a Catalunya fa molts anys que s'ha d'abordar des d'una mirada global, integral, integrada de l'àmbit social i de l'àmbit sanitari. Per què? Perquè el 90% de la població de les nostres residències són gent que necessita assistència sanitària constant, perquè són persones grans amb pluripatologia, plurimedicats, no poden estar aïllats del sistema de salut, com hem vist que ha passat a la que ha entrat la infecció i el virus en aquests llocs. Per tant, el tema de l'edat l'hem gestionat doblement malament des del meu punt de vista. Per una banda, perquè els hem perjudicat més del necessari i segona, perquè no hem arribat a temps de protegir-los allà on tocaven. M'agradaria també, com que el focus del seminari és cap on mirem post-Covid, és evident que hem fet un gran esforç com a sistema i en l'àmbit de Catalunya és claríssim. Ens hem multiplicat per 300.000 des dels llits d'UCI, el personal sanitari que no ha escatimat hores i esforços i angoixes. Tot això passarà també la seva factura emocional i psicològica, evidentment, però hem d'aprendre unes certes lliçons, perquè si no prenem lliçons de quines coses hem de planificar millor per si torna a venir aquesta onada, aquesta segona onada, voldrà dir que tot l'esforç que s'ha fet ha servit de ben poc. Per començar, aprovisionar-nos del material que els primers dies va faltar, les primeres setmanes, i no teníem ni EPIs de protecció ni mascaretes, i per tant, si ens ve una segona onada, estarem preparats, almenys com amb el material adequat, voldria pensar que sí. Som capaços de remodelar el nostre sistema hospitalocèntric per fer-lo més flexible i, per tant, tenir els recursos que necessitarem en un moment donat per convertir o reconvertir un hospital en allò que ha fet falta ara per tenir més llits d'UCI? No sé si hem après aquesta lliçó o tornarem allà on érem. Estem pensant en aquest post-Covid en altres àmbits de la vida de les persones més enllà de la salut? Educació? El model d'educació que implementarem a partir del curs 2021, com serà? S'estan donant uns missatges molt contradictoris. Fa 4 dies el nostre conseller ens deia que els nanos no podran tornar a escola tots alhora i que hauran de fer una setmana a casa, una setmana a escola i separats de 2 metres de distància. Resulta que no s'ha proveït res perquè això sigui així. Sembla que ara està frenat perquè s'espera que al setembre la situació sigui millor i podrem tornar a fer vida normal a les escoles amb el mateix cupó d'alumnes per aula. En fi, hi ha una certa disbauxa que no dona la sensació que hi hagi una planificació apresa de l'experiència d'aquests mesos, ni que s'hagin aprofitat aquests mesos per anar planificant escenaris de post-Covid com hauríem de fer. I qui diu això diu l'economia, com quedarà la situació de tantes persones que els ha passat factura, que ara estan potser amb ERTOs, però que demà passat poden ser EROs i per tant es queden sense feina quan se'ls acabi la subsidiació especial aquesta que el govern ha dotat, i aquest atur se'ns incrementarà tant o més que abans de la crisi del 2008. Com pensem resoldre això? Com pensem resoldre la ruïna que haurà suposat per tants i tants negocis que no hauran pogut suportar tantes setmanes de tancament i per tant de facturació zero, aguantant uns costos i havent de pagar uns impostos i no podran tornar a reobrir els seus negocis? És a dir, hi ha tota una sèrie de conseqüències, jo en dic efectes col·laterals, de tot això que ens ha semblat que la por a morir, la por a emmalaltir, la por al contagi dels nostres i de les persones que estimem, ens ha fet obeir aquestes mesures del confinament extrem, setmanes i setmanes. Penseu que encara avui estem en estat d'alarma, quan estem en fases 2 i alguns territoris d'Espanya en fases 3 que pràcticament són de normalització. Té un sentit mantenir un estat d'alarma durant 3 mesos?
o hi ha al darrere altres voluntats polítiques de mantenir autoritats i comandaments determinats? No ho sé, però jo crec que és una pregunta que ens hem de fer, si això té molt sentit. Quants països del nostre entorn proper han mantingut un estat d'alarma durant 3 mesos seguits? Altres països, i El Salvador també n'esmentava, han fet altres models d'afrontament d'aquesta crisi, no? I potser amb uns costos menys severs dels que estem patint nosaltres. Vaig al tercer tema que volia comentar. Marina, avisa'm si em passo el temps, perquè la veritat és que no he controlat el minut que he començat. El tema de les vacunes i els fàrmacs. Jo, abans d'entrar a les vacunes, voldria parlar també molt breument dels fàrmacs que hem estat fent servir aquests dies per veure quina eficàcia teníem per poder mitigar els efectes de la infecció del virus. De fet, hem estat fent proves d'assaig-error amb medicaments aplicats a pacients, medicaments que estaven pensats per altres tipus de virus, per veure si funcionaven o no. I, per tant, aquí l'ètica de la recerca i de la pràctica en l'àmbit farmacològic, que la tenim tan estricta i tan marcada, també l'hem hagut de fer una mica com de campanya de guerra. Hem fet el que hem pogut. Hem fet també assajos clínics que encara estan en marxa, en els quals també hi ha hagut el debat de si calia demanar un consentiment informat per posar aquestes persones en un assaig clínic. Perquè com que la situació és d'urgència, és d'urgència però tens un pacient que està plenament competent i que li pots explicar i dir-li, miri, això és el que estem fent, ens dona el seu permís i, per tant, implica això i això i això. Bé, per tant, també a vegades s'aprofiten contextes i situacions per saltar-nos passes de les coses. Però ara som en el punt que explicava el Salvador. 120 projectes de possibles vacunes en marxa perquè qui arribi al primer és el que s'emporta la part més grossa del pastís, suposant que sigui una vacuna eficaç i el virus no ens hagi ja mutat 3 vegades i, per tant, arribem tard i ja no ens serveixi, que això també estarà bé que ella ens expliqui si ens pot passar això. Qui prioritzarà? S'ha apuntat un tema per mi d'una magnitud immensa, perquè no hem aconseguit, i almenys la bioètica que té 50 anys d'història, no ha aconseguit mai arribar a consensos globals amb res. Per tant, l'OMS té molt poc poder executiu, no en té cap, ni altres organismes han aconseguit que se'ls doti d'un poder executiu i, per tant, vinculant. Jo veig utòpic que hi hagi una autoritat superior, supranacional, que pugui marcar aquests criteris d'accés i de priorització que tu deies, que estic totalment d'acord. No és el primer que ho pot pagar, el primer que ha de tenir accés, sinó aquell que ho necessita més i, per tant, amb criteris de justícia i equitat. Però soc molt pessimista en què aconseguim que hi hagi un òrgan regulador que això ho ordeni. Per tant, és evident que ens passarà una vegada més que els països del primer món seran els que tindran els recursos per pagar la vacuna pels seus ciutadans abans que Àfrica o països del tercer món. I, per tant, això, si no hi ha, diguem-ne, una autogestió responsable dels propis països i de solidaritat amb els tercers que tenen menys opcions, difícilment em veig jo possible que hi hagi algú a qui dotem d'autoritat per imposar criteris, i més en països que estan tenint uns comportaments tan estranys com els Estats Units. I veiem aquests dies, malauradament, quina realitat tenen. I, per últim, voldria acabar amb el tema de la limitació dels drets, com us deia, perquè des del punt de vista de la bioètica és una de les qüestions que hem abordat més abastament. Diguem-ne que els ciutadans hem estat molt complidors del que ens han imposat per llei. Penseu que l'estat d'alarma que encara tenim a Espanya està regulat per una llei de l'any 82, que la Constitució ho permet i, per tant, és legal, però la pregunta és no només si és legal, sinó si, a més, aquestes mesures, a part de ser legals, són legítimes. Legítimes no en tant que les marquen aquells que hem elegit a les urnes al seu dia, que això és evident que sí, perquè el Parlament ha ratificat les pròrrogues de l'estat d'alarma, sinó si tenen legitimitat des d'un punt de vista de respondre als valors ètics que la societat sobre la qual s'estan imposant aquestes limitacions sosté. Si féssim una enquesta a la ciutadania, se n'han fet algunes, bé, la gent a les primeres setmanes tothom estava d'acord en que calia fer el que fos. Però, esclar, conforme passen les setmanes i veus que es continuen aplicant criteris molt estrictes o molt rígids, i a més iguals per tothom, quan no hi ha una mateixa situació, doncs hi ha territoris d'Espanya
que s'han queixat i han dit, escolta, que nosaltres no estem com Catalunya o com la Comunitat de Madrid, i tenien raó, la seva realitat era diferent. Fins que hem arribat a les etapes del desconfinament i a les fases, aquí hem anat flexibilitzant. Hem anat, vull dir, han anat els que han pres les decisions. Però ha costat molt, i la gent ha tingut molta paciència i ha estat molt disciplinada durant moltes i moltes setmanes. I ha viscut situacions que mai, ni les generacions més grans del nostre país que han viscut la Guerra Civil, per exemple, havien viscut. Per tant, jo crec que hem de ser, també reconèixer amb agraïment la capacitat de sacrifici que ha fet la ciutadania. I, per altra banda, qüestionar si aquestes limitacions de drets tan estrictes que encara estem patint ara eren imprescindibles totes i portar-les fins a l'últim extrem. I aquí jo crec que encara tenim una mentalitat excessivament, deixeu-me utilitzar aquesta expressió de policial, en el sentit que tot allò que ve imposat per norma i que a més ens amenacen amb sancions, ho complim perquè és que si no ens cau el puro, però no perquè tinguem el convenciment ètic i moral que això sigui el millor i l'únic que es pot fer, perquè probablement hi ha molta gent que ha estat crítica amb aquestes mesures. Ara aquests dies estem discutint, per exemple, no només el tema del passaport immunològic que es va discutir, si podíem fer o no identificacions de les persones per saber qui pot accedir a recursos, etc., i qui no, perquè ja està immunitzat i, per tant, aquest ja no és un perill ni un risc, sinó que avui ens estaven passant per WhatsApp que Google està introduint en els telèfons mòbils de la gent ja la preparació d'un software necessari perquè es puguin instal·lar aplicacions de control del ciutadà i pugui identificar si el veí del costat és o no està o no immune i, per tant, pot ser un risc per mi. No ens estan imposant encara la mesura, però ens l'estan preparant i ho fan sense encomanar-se a ningú. I, per tant, el que va comprar un telèfon al seu dia veu que de cop i volta li apareix allà una cosa que diu notificacions de registre de Covid. I escolta, això? Doncs miri, això hi ha algú que està per sobre nostre que ens controlen. Que això és legítim, que és per un fi de bé, que segurament portarà que la persona hagi de donar el seu permís per instal·lar-li aquella aplicació, només faltaria. Però d'entrada ja estan manipulant un aparell que tots el portem a sobre i que no sabem qui manega els fils de tot això, i on aniran a parar les dades que gestionem, ni quina confidencialitat se'ns garanteix, ni si realment això se'ns pot girar a la contra i algun dia aquestes dades de salut em poden anar a perjudicar a mi a nivell laboral. En fi, hi ha moltes de les qüestions que deriven de tot el que és la limitació de drets bàsics que s'han debatut poc i la gent ha estat molt poc crítica amb això, cosa que a mi també em sobta i em fa por que ens acostumem, perquè ens pot la por i l'angoixa, ens acostumem a viure amb aquestes limitacions de llibertats i drets fonamentals que tant ens han costat aconseguir en un país que hem viscut 40 anys de dictadura. Per tant, des de l'ètica, jo crec que també hem de reivindicar que els nostres governants, quan ens apliquen mesures tan dràstiques com les que hem viscut i encara estem visquent, ens donin moltes més explicacions, ens justifiquin molt més el per què, ens donin moltes més raons que facin legítimes aquelles mesures que, per més legals que siguin, no vol dir que siguin èticament correctes sempre. I això és una qüestió que els nostres governants no tenen costum massa de fer, no estan encara habituats a donar massa explicacions de per què es fan les coses, i menys encara en situacions de crisi i de pànic generalitzat com el que ha regit tota aquesta pandèmia. Bé, hi hauria moltes més qüestions, però crec que ara ja és temps, no sé si m'he passat, és temps que puguem iniciar aquest debat i aquesta discussió amb el Salvador i que puguem donar també peu a les preguntes dels nostres participants. Gràcies. Doncs, si us sembla, comencem a parlar una mica la Núria i jo primer, després passem al debat amb tots vosaltres. Estic molt d'acord amb els que has dit. Jo també soc d'aquests persones utòpiques que m'agradaria pensar que seria possible posar-nos d'acord amb una mena de control o de cedir una mena de poder, una part del nostre poder a un organisme global que ens permetés, sigui l'OMS, l'ONU, el que sigui. També soc molt realista i crec que això no passarà tampoc, o sigui, estic d'acord amb tu. I crec que és un tema molt interessant, que és el tema de la comunicació, com s'ha comunicat aquesta pandèmia, que això crec que ha fet una diferència molt important. És cert que, sobretot a l'estat espanyol, s'ha posat molt del tema de la por i el tema dels militars era molt clar. O sigui,
posaves la força repressiva allà per dir si et saltes les mesures, hi ha aquesta gent aquí vigilant. Al Regne Unit no ha sigut així, ha sigut una mica més, i a altres països, per exemple, al Japó pràcticament no hi ha hagut intervenció de l'Estat, s'ha deixat tot a mans de que la gent bonament, altruistament, fes el que creia fes el que s'havia de fer. Crec que això va molt amb la idiosincràsia de cada país. Pot ser que pels motius que sigui Espanya té aquestes tradicions, potser que se'ls surt la vena més autoritària quan els deixes, i això crec que sí, estic d'acord que és un error, però crec que la comunicació és molt important en temps de crisi per explicar, si no expliques el que estàs fent, i això ho has dit tu molt clarament, la gent no entén per què ho estem fent. I és cert que potser al principi, la primera part de la fase de la pujada, quan no sabíem què estava passant, es va abusar una mica del tema de la por per dir hi ha una malaltia que no sabem què és, ens infectarem tots, però el que estava dient jo, que després això ha anat canviant, és que si estava una mica per les xarxes, hi havia molta gent que anava dient, un moment, aquí els que s'estan morint són els vells, perquè no veiem els vells. O sigui, estaven canviant el discurs aquest, un cop veien que la por inicial potser no era tal, i dient, què estem fent, no? I és una mica l'efecte rebot de no explicar bé el que està passant i fa que la gent llavors es comenci a qüestionar les ordres. Crec que és molt més útil i des del punt de vista també com a divulgador, crec que s'ha de fer aquest esforç d'explicar per què estem fent les coses i, evidentment, hi havia el tema de la gent gran, però hi havia el tema d'intentar no saturar els sistemes sanitaris al principi, perquè llavors rebem tots. Això era també un tema molt important. No tan sols la por que tu, com una persona de 20, 30, 40 anys, et puguis infectar i morir-te, que potser això el risc és mínim, sinó el risc global, o que deies també del teu paper dintre la societat, de com tu pots ajudar a contribuir a que tots superem millor aquesta crisi. Jo crec que això és un dels temes que hauríem de millorar de cara al futur, el tema de la comunicació i de parlar i d'explicar què estem fent. I aquí, a més, la gent que sou d'aquí de Catalunya que ens esteu sentint, se'ns hi ha afegit un element, diguem-ne, encara que ho ha empitjorat més, que és la picabaralla política, que en el rerefons de la comunicació, com es feia, també hi era, no? Perquè tu veies una roda de premsa del Pedro Sánchez o del ministre de torn o del Simón i després veies la rèplica dels nostres consellers, que el primer que feien era la crítica i, escolta, i això per què no se'ns ha preguntat i aquí se'ns han limitat les competències. Amb la qual cosa, això dona una sensació a la gent també de missatges contradictoris a vegades, és a dir, aquesta mesura que recordo l'inici, l'ús de les mascaretes. Primer es deia que no, després es deia que sí, l'OMS ha dit que no cal, ara tothom mascareta, clar. I el ciutadà, que no està ficat en tot això, té una sensació de confusió que jo crec que no ajuda gens al que us deia, a que s'entenguin bé per què s'apliquen les mesures. Crec que hi ha un factor també que és el tema d'explicar també com funciona la ciència. Aquests dies els científics estem per tot arreu i tothom vol sentir-nos parlar i, a més, volen que donem solucions, volen que tragueu-nos d'aquí, donem-nos la vacuna, donem-nos el fàrmac. Clar, però la ciència és molt lenta, la ciència necessita el seu temps i això, el que estàs dient tu, per exemple, és un exemple. Amb les dades que tenim, les decisions van canviant. Per exemple, a mi, quan vam preguntar o quan estàvem parlant si s'havia de cancel·lar el Mobile World Congress de Barcelona al principi, jo pensava, crec que no, perquè al cap i a la fi això sembla molt semblant al que va passar amb les SARS, molt possiblement això és una cosa localitzada. Amb les dades que tinc en aquell moment, jo crec que no s'hauria de fer. Ara, pilota passada, ha sigut, evidentment, clar, les dades són les que tenim en aquest moment i amb això és una cosa que costa molt explicar a la població i dir, escolta, tu fa 2 dies m'estaves dient que sí i ara dius que no. Clar, però és que quan parlem d'una malaltia totalment nova que no coneixem, hem de també fer aquest exercici didàctic de dir, escolta, amb les dades que tinc avui et puc dir això i no puc dir més. I a vegades també passa, i ho veus molt quan un científic com el doctor Simón passa de científic a polític, a donar missatges polítics, que canvia el discurs totalment. Els científics el que hem de dir és no ho sé. Clar, un polític no pot dir no ho sé. Però veus, jo aquí discrepo, Salvador, perquè jo crec que el polític, que en definitiva és el representant que el ciutadà té allà prenent decisions sobre les seves vides, en una situació de crisi com aquesta, també ha de poder dir, miri, ara no ho sabem. O això, és veritat que els hi vam dir fa 15 dies una cosa i ara els en diem una altra, però la mateixa explicació que estàs donant tu ara. Escolta, és que les dades d'aquesta crisi sanitària van canviant dia a dia perquè la informació evoluciona i, per tant, escolti, no és que ens estiguem contradint, és que hem hagut de canviar la mirada perquè les dades ens diuen això. Però aquesta transparència en la informació no hi és. I jo crec que en part no hi és perquè el polític té la sensació que això el debilita, que el fa semblar insegur davant del ciutadà. Ostres, doncs quins polítics tenim que no saben res o que avui ens diuen blanc i demà negre? No, la gent ha d'entendre que estan prenent responsabilitats i que és molt difícil per ells
però que han d'explicar aquesta incertesa, no? I que ells com a polítics o responsables de l'administració sanitària també la viuen, la incertesa. I no passa res perquè la transmetem a la ciutadania de manera que entengui millor les coses, no? I això ens costa molt aquí. Sempre hem de semblar que anem segurs, que ho sabem tot i, clar, llavors... Sí. És cert, perquè es veu com una debilitat, no? El fet que un polític canviï d'opinió és una cosa, un símbol de debilitat i crec que això lliga molt amb el tema que deies tu, que ha sigut, crec, patètic, per dir una paraula suau, tot el tema de com la política s'ha ficat en la gestió de la pandèmia, sobretot a Espanya. I aquestes picabaralles que bàsicament el polític deia el contrari que deia el seu opositor només perquè era el seu opositor, no perquè fos científicament lògic, no? Deies el contrari del que deia l'altre. Això no ho hem vist a altres països. El Regne Unit, tot i que estan molt barallats també a els dos costats de la sala, han treballat d'una forma més coordinada i veure aquest espectacle crec que ha fet mal també a la credibilitat fins al punt, al cap i a la fi, el govern ha de donar seguretat, ha de donar sensació que sap el que està fent. I el que hem vist, primer, és una picabaralla contínua, segona, una improvisació també molt clara a molts països, però Espanya és un bon exemple del grau d'improvisació que s'estava vivint, potser també perquè no s'havien fet els deures abans prou bé, no teníem un pla prou clar de resposta a una pandèmia, ningú no el tenia, però alguns països han sabut reaccionar amb més rapidesa. I crec que això lliga també amb el tema que deies tu del tema dels drets humans o les llibertats que hem anat cedint aquests dies, que països amb governs més autoritaris, a la Xina o països que han passat per moments així i que són més capaços de cedir els seus drets al govern, han pogut controlar millor aquest primer pic. I aquí entra una mica el tema de la balança, de la prioritat. Què prioritzem? Intentar salvar el màxim de vides o intentar baixar el pic cedint tots els drets al govern que ens tanquen en un camp de concentració i no sortim de casa, o intentem trobar un punt mig entre no cedir totes les llibertats, que no ens controli el Google pel telèfon, però potser llavors tardarem una mica més a superar aquest primer pic. O potser confiar una mica més també en l'autoresponsabilitat del ciutadà, perquè jo crec que una de les coses que Espanya té com a defecte és que es confia molt poc en l'autoresponsabilitat de la gent, no? No, és que som un país mediterrani, que nosaltres no fem cas de les normes, que no fem cas de res, i aquí o vas a ordeno y mando o... Hi ha una mica aquesta mentalitat, no? Jo crec que això és menystenir a la ciutadania. I és més, si no aprofitem situacions com aquestes per empoderar el ciutadà, de fer-lo conscient de com és de responsable en la seva gestió d'una situació com aquesta, l'infantilitzem perquè l'acostumem a que quan hi ha un problema, com que li ve l'ordre dictada, hi ha algú en el xat que deia perquè hi ha gent que complim la norma perquè hi creiem en ella. Perfecte, però hi ha moltes persones que es qüestionen i els agradaria que els expliquessin molt més bé per què es pren aquella mesura. I després que no hi hagi una certa arbitrarietat en l'aplicació de la mesura. Per això també ens ha passat aquí, no sé, a Regne Unit, però aquí, per exemple, el primer Real Decret de l'estat d'alarma que permetia determinades coses i la mobilitat la restringia, però hi havia unes excepcions, clar, no acotava el detall de quants metres de casa teva tu podies desplaçar per passejar el gos, per dir alguna cosa, no? Clar, les autoritats locals de forces de l'ordre o de control de l'ordre públic aplicaven criteris que segons on eren d'un estrictisme que dius, escolta, poc més i et donen un cop de porra perquè tornis cap a casa, faig caricatura, però una mica és així, i en altres llocs hi havia més sentit comú, no? Dius, escolti, un altre dia... Llavors dius, clar, el que ha tingut la vivència més negativa, diu, escolti, però això què és? Un estat policial? Per això et dic que moltes vegades el no donar aquest marge a la ciutadania, i aquests dies ho hem vist amb el desconfinament, no sé realment com ha anat el tema del desconfinament, però aquí els primers dies en què es va deixar sortir les famílies amb els nens, o el primer dia que es van autoritzar les franges de sortida dels adults al matí al vespre, les xarxes anaven plenes de fotografies amb crítiques, fixa't quina irresponsabilitat, i no sé, a veure, no carreguem tant contra la gent, els hem tingut a casa 8 setmanes, És veritat que hem de demanar que la gent mantingui les distàncies, però penalitzem excessivament el ciutadà quan ha fet un sacrifici immens, no? I això no se li reconeix massa, no? I crec que això no ajuda a que
en una altra ocasió la gent tingui una reacció una mica més responsable. Estic d'acord, perquè s'ha de dir que el confinament s'ha fet molt bé. És un dels països que s'ha fet millor. La gent s'ho ha cregut i crec, no sé si ha sigut per la por, espero que no, espero que sigui pel que deien, que realment han cregut en la norma i creu que això és el que s'havia de fer i això està molt bé. El que crec que potser no s'ha explicat prou bé aquesta transició a la fase que estem ara com ha d'anar, no? I sí que és veritat que més que donar la culpa al caràcter mediterrani, que som així que no seguim les normes, és potser més un tema de comunicació. I crec que la confusió immensa de les rodes de premsa amb la fase 1, que és la fase 2, per la fase 3 és la que hi ha al mig de la fase 1 i que ningú sap què està passant, és normal que la gent després no sàpiga què ha de fer. I si s'explica una mica millor, si apel·lem una mica més a la responsabilitat en lloc de treure la vara, doncs potser sí que ho farem millor. Però és el problema de l'estructura de l'estat espanyol en general, a diferència d'altres estats, que quan hi ha una crisi el primer que se'ls ha corregut és centralitzar el poder. I això no és que hi ha de demanar que cedim poder, és que es prenen el poder no de les persones tan sols, sinó de les autonomies i recuperen el poder central. Quan veies a Alemanya, per exemple, que feia una cosa una mica al revés. Centralitzem el control, però deixem que cada part sigui la que apliqui aquestes normes. Que veient el resultat sembla que va millor. Crec que això va molt lligat també amb la història del país, no? I de com el país ha fet sempre aquestes gestions i aprofitant, evidentment, que en aquests moments els certs polítics han vist l'oportunitat d'acaparar un poder purament polítics, purament de poder fer el que volen, que això també crec que és un dels problemes que tenim, que el nostre estament polític, l'espanyol, català en general, és una mica fluix per quan hi ha problemes d'aquesta mena, es deixen portar per temes que no són importants, que hi ha hagut altres països molta més coordinació entre polítics de signes diferents. Hi ha algunes qüestions que no les hem tocat, però que també jo crec que és interessant perquè moltes vegades en aquests webinars ens focalitzem en els temes que són com més o que estan més a la palestra, però és veritat que hi ha col·lectius de la ciutadania nostres que han quedat com molt silenciats i que estan patint molt i patiran molt encara les conseqüències de tot això. Les persones amb demències, les persones amb trastorns mentals, els nanos que tenen dificultats de socialitzar i que tot aquest confinament els ha perjudicat moltíssim. Clar, llavors, jo crec que hi haurà, i com que abans dèiem que també enfocàvem el webinar cap al post-Covid, hi haurà moltes conseqüències d'això que aniran sortint i que realment veurem com les gestionem, com per exemple també el burnout i l'esgotament dels professionals que han estat allà, i no només dels professionals de la salut, que tenen tot el mèrit i que la gent els ha reconegut cada dia amb els aplaudiments, etc., sinó la quantitat de treballadors d'altres àmbits per prestar serveis i necessitats bàsiques i essencials, començant pels supermercats, la gent que ha fet delivery, que ha fet transport, que ha fet logística perquè no faltés de res. Tota aquesta gent té una acumulació a sobre. No sé com sortirà o com aflorarà, però no sé si a Regne Unit també teniu aquesta sensació o s'ha gestionat millor això. S'ha gestionat diferent pel fet que potser el tancament no era tan sever, però sí que la gent que estava a primera línia, sobretot el personal mèdic, s'ha vist molt desatès. S'ha notat que no tenia el suport del govern i que estava a primera línia lluitant i hi ha molt aquest burnout, que estan cremats d'haver estat lluitant totes aquestes setmanes. Això ho tenim i crec que això és cert que és part una mica d'aquestes prioritats que hi ha al principi. Des del punt de vista purament, diguem, biològic, si vols aturar una pandèmia, el millor és tancar-nos a casa. Això està molt clar. Però llavors ve l'impacte que té això. Perquè si tu estàs intentant evitar una malaltia que recordem que té una mortalitat de l'1%, és una malaltia relativament lleu, evidentment, un 1% és molt, i si estem parlant que es contagia tant i que es pot arribar a contagiar la meitat de la població mundial, un 1% són 40 milions de morts, ràpidament. Això és un número molt alt, però quines patologies estem obrint la porta a quines patologies d'això, tot el tema que estàs dient ara dels problemes psicològics que estem generant, tota la gent que està tancada a casa, hi ha gent que ho porta molt bé, però hi ha gent que realment ho ha patit molt. Potser calia trobar un equilibri que potser no fos tan sever, que és una mica el que està intentant el Regne Unit, fer un confinament menys sever perquè potser la gent no patís tant, potser tardarem més a planar la curva, però almenys la gent no ens sortirà totalment cremada de la història. Crec que el problema d'això és que no ho sabrem fins d'aquí un parell o 3 d'anys que analitzem les dades i veiem a veure què ha passat, qui ho ha fet bé i qui ho ha fet malament.
Sí, i sí. és el problema. No, a veure, i també és molt fàcil fer la crítica quan no toca prendre les decisions. Jo també soc conscient que a vegades, si ens senten els nostres responsables, diran, sí, esclar, per vosaltres aquí filosofar sobre el tema i criticar és molt fàcil, no? Però si estiguéssiu al nostre cantó. Però sí que és veritat que serà interessant fer aquesta anàlisi comparativa que tu deies, quan tinguem les dades, quan això ho tinguem tancat, no? Per veure i que ens serveixi una mica també de lliçó apresa, no? Per quin model ha estat el que ha funcionat millor i ha tingut menys efectes perniciosos en molts altres àmbits, no? Perquè jo avui escrivíem en un document que el nom de la protecció de la salut i d'aquesta mortalitat de l'1% que tu dius, potser ens estem carregant tots els fonaments de l'estat del benestar per als propers 10 anys o 15, Començant per l'economia, vull dir que clar... I quantes morts serà això, clar? Perquè també pots quantificar-ho en morts, no només amb l'impacte econòmic i social, sinó que hi haurà gent que morirà per culpa d'això també per falta econòmicament tenir problemes, evidentment. Sí. I gent que, avui també ho deia una metgessa de família, quantitat avui quan sortia una comparativa de les morts i es deia que l'Institut Nacional d'Estadística ha comptabilitzat el nombre de morts i la diferència respecte al mateix període de l'any passat a Espanya, dient que és molt més alt del que el Ministeri està dient, però clar, dintre d'aquestes morts hi ha moltes morts que no són pel Covid, sinó que són persones, potser amb malalties cròniques que han fet una agudització i que per no anar a l'hospital pel pànic a contagiar-se o perquè els han dit que no es moguin de casa, han acabat amb una mort que es podia haver evitat perquè aquella agudització s'hagués pogut remuntar, no? Per tant, també hi ha aquí tot un volum de gent que ha patit, potser no mort del Covid, però mort d'altres situacions que en una situació sanitària normal s'haguessin pogut evitar, no? Sí, jo crec que a més aquesta és la dada que hem de mirar, no? Quan ens parlen de hi ha hagut tants morts a Catalunya o el que sigui, o a Espanya o al món, les morts reals són aquestes, és la diferència de mortalitat. Evidentment és una xifra que no és exacta, perquè hi ha un marge d'errors de la mitjana dels últims anys, però aquestes s'està dient les morts directes per una malaltia, hagis fet el test o no, i les indirectes que s'està dient, que són molt importants també. Això són morts per la pandèmia també, que s'han mort d'un altre motiu, però per culpa de que no hi hem pogut tractar. I a més pensa que encara estem amagant una part més, perquè la mitjana d'aquest any de morts que no relacionades amb la Covid és encara més baixa, perquè no hi ha hagut menys morts de grip, per exemple. Evidentment, el que ens hem confinat, la mortalitat de grip, que sempre existeix, pensa que normalment hi ha 500.000 de morts a l'any de grip. Aquest any doncs, no n'hi haurà tants. Hi ha hagut menys morts violentes, la gent no ha pogut sortir a fer crims tants, circulants, morts per accidents de trànsit. Tot això podem comptar-ho i veure quan ha baixat la corba de morts, i aquesta és una fracció més de morts que serà deguda a la Covid. O sigui, les víctimes reals de la Covid seran bastant elevades al final. No seran només la gent gran que deia jo al principi, que és potser els morts directes, sinó que hi haurà un impacte realment en mortalitat molt alt. Però clar, llavors ve tot l'impacte degut al confinament, o sigui, totes les morts que poden derivar-se de problemes econòmics o els problemes mentals que poden portar tot això, que també ho hem de quantificar d'alguna manera. Clar. I abans que parlàvem de transparència, jo crec que això seria molt necessari traslladar-ho a la ciutadania. És a dir, quan tinguem realment aquestes xifres de veritat, que la gent sapigués què ha implicat tot això. Perquè segurament de tot això ens assabentarem els 4 que ens interessarà llegir-nos o mirar les estadístiques de l'INE, no? Però no hi haurà una política comunicativa a la ciutadania. Diu, escolti, miri, el resum de tot això que hem viscut, de l'esforç que vostès han fet és aquest. Xifra de morts reals, morts que han sigut per altres causes, però també durant la pandèmia. Això hauria de ser exigible, no? Des d'un punt de vista de, encara que sigui de retorn per l'esforç que la ciutadania ha fet, no? Tenir aquesta informació. I jo crec que aquesta és una assignatura pendent que jo deia abans que tenim a nivell comunicatiu. Sí, tornem a la comunicació, que crec que s'ha de fer, és un tema més didàctic. Jo crec que el problema en països, sobretot com Espanya, és la manca de coneixement bàsic científic que hi ha, que és un tema amb el qual estem lluitant des de fa molts anys, segles a Espanya, que crec que no s'ha de trencar el cercle viciós d'aquesta manca de coneixement i interès per la ciència. Crec que s'ha de començar a les escoles intentant instruir, no explicar ciències com, o sigui, pot ser molt interessant saber ciències, saber les parts d'una cèl·lula, per exemple, molt bé, però crec que és més important explicar com es raona científicament, com es pot entendre les coses des d'un punt de vista científic, com s'interpreten les dades, com analitzes dades i com treus conclusions, que això ens falta molt. I si fem aquest exercici didàctic, llavors pots explicar més coses i la gent pot entendre millor què està passant i pot participar molt més d'aquestes decisions. Marina, no sé si és hora ja que ens entris preguntes. De fet, heu anat contestant algunes qüestions, però si us sembla, per agrupar, perquè primer agraeixo la quantitat de qüestions que es plantegen en el xat. A veure, per ordenar-los, primer,
comparteixen amb tots vosaltres la necessitat i també els dubtes sobre si necessitem, que evidentment tothom comparteix en el xat, l'autoritat independent global. Que probablement això no és que ara perquè parlem de Covid, però ja és necessari, penseu amb la sida dels anys 80, que existia el Congo des dels anys 60, i això també ha generat moltíssimes inequitats i fins i tot a nivell global. Però el que ha passat ara és que pensàvem, perquè de fet que les infeccions no eren una causa de mortalitat nostra, no? I un punt de soberbia, però dieu, com valoreu la gestió de l'OMS, especialment del desembre al febrer, també de l'absència, això ho afegeixo jo, l'absència d'una autoritat europea independent, que no va fer indicacions, perquè crec que aquí està una de les claus de lliçons per aprendre, que deia la Núria Terribas. Jo crec que ara criticar el passat és també fàcil, però ara pensem en el futur. Què faríem de diferent si ara estéssim al mes de gener, per dir-ho així, o si ve un nou brot amb les incerteses que tenim. Per tant, comencem per 15 punts ens dona, tinguent en compte que Trump acaba de sortir de finançador de l'OMS. Aquest és el problema. L'OMS té les mans lligades. Si els països no estan d'acord amb el que diuen, se'n van i deixen el finançament i s'ha acabat. És el que deia la Núria abans, té zero poder executiu l'OMS. I així té un poder consultiu. Llavors podem discutir fins a quin punt va fer-ho bé al principi o no. L'OMS sempre peca de prudent i en la pandèmia del 2009 se la va acusar el mateix, de la grip del 2009, de que no havia reaccionat prou ràpidament proclamant la pandèmia. Ells segueixen els seus protocols. Evidentment, no és fàcil al principi adonar-te en quina mena de malaltia estàs tractant i què hauries de fer. Potser sí que van anar una mica lents, però al cap i a la fi, no sé, crec que es pot discutir l'actuació de l'OMS, però a mi no m'ha semblat especialment dolenta i més comparant potser amb altres vegades que potser encara han traccionat més lentament. El que passa és que ens falta aquest organisme teòric. Exacte. En absència d'una autoritat, diríem, finançada pels estats, etc., no pot haver-hi una aliança, pregunten, científica, per intentar, com a mínim, donar alguna certa, del que sabem i el que no sabem, orientació. És a dir, un cop passat ara aquest pic, diríem, primer, que encara hi ha llocs del món que no estan, perquè hi ha diferències, diríem, temporals, no? Però això ho vam veure amb la grip del 2009 a l'hemisferi sud i a l'hemisferi nord, etc. i vam aprendre coses. Per tant, ho veieu impossible que hi hagi una aliança científica mundial, encara que no tingui poder polític, estic dient, que expliqui i que tingui veu per dir tant el relat més acurat de l'anàlisi del que ha passat, com també aquests debats que comentàveu els dos d'accés als testos, d'accés a la vacuna, d'accés als tractaments, d'analitzar què han fet de diferent els països i què és el més cost-efectiu, etc. Perquè després anirem a discussions aquestes molt rellevants, que hi ha hagut segurament l'element del xat més important és realment hem protegit les persones grans, de quines persones grans pensem, què hem après del que hem fet, la gent ha descobert les residències o és que no estem preparats per l'envelliment o sobretot pel sobreenvelliment. Per tant, primer, veieu possible una veu autoritzada internacional, encara que sigui deliberativa, encara que sigui per explicar una mica més a distància el que ha passat i el que penseu que hauríem de fer diferent jeràrquicament allò que s'hagi de modificar i allò que s'hagi fet bé? O és impossible, això? Jo crec que els científics ja ho faran, o ho estan fent, de fet, d'una forma independent i potser no tan coordinada i amb una veu única, però hi haurà aquesta anàlisi, hi haurà aquests estudis, hi haurà aquesta crítica, autocrítica també fins i tot de com s'ha fet la gestió i aquestes dades es sortiran, es publicaran i es passaran als polítics, els polítics les agafaran i les llançaran a les escombraries com han fet fins ara, que això és el que està passant. Ja hi havia, o sigui, els científics porten dècades. Jo vaig escriure un llibre fa 10 anys que deia que hi havia una pandèmia, no perquè fos jo un visionari, sinó perquè ho estava dient tothom. Tots els científics que parlaves deien hi haurà més pandèmies, per què no ens preparem? El govern anglès ha tingut un informe sobre la taula fa 6 mesos sobre què fer en cas de pandèmia, ni se'l va mirar. Aquestes veus crec que surten, però el fet que no hi hagi aquesta capacitat, aquest poder, no tinc un poder executiu, realment passa que els científics no se'ls escolta. Ara potser sí que aquesta vegada haurem canviat i haurem après una mica, que veient ara que la ciència és la que té una mica la clau per potser no prevenir, però si més no preparar-nos per aquest tipus de crisis, potser sí que un nou informe d'uns experts sobre aquests temes potser sí que s'escoltarà, no ho sé.
El que passa que també comenten, i això també Núria comenten, que també hi ha hagut moltes divergències entre alguns científics d'explicar no només el que estava passant, sinó el que es tenia que fer. I per tant, això també. I l'altra qüestió que es planteja en el xat és si tenim cultura científica o al final és més fàcil que ens ordenin i complim, encara que sigui per por, o a tenir que destriar gra de la palla i exercir una llibertat responsable, no? O tenir que pensar, a veure, passem pel sedàs tota la informació que rebem, científica o no, perquè aquest és l'altre gran debat. És a dir, tenim una infodèmia, tenim una quantitat d'informació, però ara parlo entre persones reconegudes del món científic, que segurament a dintre, com que demanem respostes tan ràpides, però que han divergit. Per exemple, jo també vaig ser les que deia estem amb alerta i no alarma el mes de febrer, i vaig escriure-hi, per tant queda per la història. I després he tingut que rectificar perquè estava en una alarma, però amb les dades que teníem en aquell moment, perquè ara parlarem de les dades, que també això de la mortalitat. Això que acabes de dir, ho comenten. És a dir, el doctor Massip i Muriel diu un 1%, això, amb l'IU que ens hem fet amb les dades. Perquè si jo ara vaig a les dades, no diu un 1%, perquè com que hem estat incapaços d'aproximar-nos a les persones infectades, el denominador és les de PCR positiu. I per tant, si jo vaig a les dades generosament i més transparentment que publica Catalunya, la mortalitat és del 20%. Però això és totalment fals. No sabem explicar, i aquí ara introdueixo un altre element. Aquí hem de deixar la comunicació en casos on la crisi és, ara parlem perquè és sanitària, si fos educativa, que també hi ha preguntes, ja introduïm, és a dir, aquí hem de deixar la comunicació de la complexitat del moment, estic parlant ara, perquè és de gestionar, perquè els polítics després, evidentment, han de prendre decisions, però aquí com, perquè aquí també el tema de les dades segurament ha tingut que veure en determinades mesures, i en no saber explicar, ara també en perspectiva ho veiem diferent. Per tant, aquest tema de la comunicació i de si tenim cultura científica o en realitat preferim obeir, encara que sigui per por, que surt molt això, que en realitat hem obeir per por. Jo voldria dir un parell, has dit moltes coses, Marina, ens has posat sobre la taula un munt de coses, però intentaré ser molt breu. Respecte al tema del consens científic, jo crec que és una altra utopia, el consens científic en el sentit que hi hagi realment tota la comunitat científica que es posi d'acord en com s'ha de gestionar una pandèmia, perquè hi ha mirades diferents, i ho hem vist aquests dies a Catalunya, i vaig a l'exemple que tu posaves. Aquí hem tingut un conflicte intern entre la veu d'uns experts a qui se'ls va demanar opinió i van fer un informe, i les autoritats de salut pública del nostre país, de la Generalitat de Catalunya, que ho veien diferent. I per tant la gent, en un país tan petit com el nostre, doncs ja va rebre missatges contradictoris i semblava que uns es desqualificaven als altres en comptes de seure tots junts i dir, escolta, tu veus blanc, jo veig negre, anem a posar un comú abans de dir res, abans de donar la llum cap informe, abans que això vagi als mitjans i generem la pilota grossa. No ho sabem fer, això. Llavors, es fa l'informe de qüestió, ja està a les xarxes, ja el coneix tothom, ja es comenta. Llavors, si no canviem la mentalitat, amb això és molt difícil pretendre que a un nivell més enllà d'un país petit com el nostre hi hagi un consens científic. Després hi ha el que deia el Salvador, que quan els científics realment que han treballat anys al tema fan un informe contundent i li posen a sobre la taula al govern no fot el calaix o no li fa ni cas. I llavors aquí hi ha un divorci claríssim entre el que són els interessos polítics del govern de torn amb el que hauria de ser la seva màxima prioritat, que és la protecció de la ciutadania i del bé comú. Perquè si estem parlant de salut pública, doncs aquest informe que fa 10 anys tenen sobre la taula hauria d'haver servit per prendre una sèrie de polítiques de salut pública invertint recursos i que quan ens arriba aquesta pandèmia estem preparats. No s'ha fet res de tot això i a tots ens agafa sense cap mena de previsió. Llavors, clar, si els mateixos responsables polítics no tenen clar que en temes de salut pública ens la juguem molt, perquè també als països del primer món ens arriben les infeccions mortals, com hem pogut veure, home, doncs aprenem la lliçó, com tu deies, que no ens torni a passar. Asseguem amb aquests científics i anem a parlar de què passarà si d'aquí 6 mesos torna un altre brot. Com ho preparem? Perquè això ja s'hauria d'estar fent des del minut zero. Comunicació.
Digues, digues. No, estic molt d'acord amb tu i crec que part d'aquesta incultura general que tenim tots respecte a la ciència és el fet de no entendre aquest debat científic. O sigui, el debat científic és bàsic. Que no estiguem d'acord és com avancem els científics. I crec que això és molt important comunicar-ho i utilitzar-ho. O sigui, tu que no pots tenir és un assessor, perquè és que aquesta persona té una visió. Tu has de tenir un grup de 10 assessors i aquests 10 assessors s'estaran barallant i al final 8 diran una cosa, 2 diran una altra i diran, doncs creiem aquests 8, que poden estar després, poden ser correctes o no, però si més no serà una visió més global i és necessari, a més, que tu en aquest grup d'experts posis experts de totes bandes, o sigui, dels que són més conservadors i els que són més radicals. El que no pots tenir és només els que diran el que tu vols. I això lliga una mica amb el tema de la comunicació, no? Qui ha de comunicar aquests resultats? Jo crec que hauria de ser definitivament no els militars, no crec que aquest sigui l'estament que ha de fer comunicació. Els científics crec que són una persona adequada si trobes un que sigui capaç de parlar, però el problema és que quan un científic comença a comunicar una cosa es converteix en polític i ha de dir el que el seu polític li vol sentir. I aquí és on tot se'n va a l'aigua i això és una mica el que hem estat veient. Doncs que un cop un científic està integrat en un sistema de consell d'un polític, ja no canviarà d'opinió, ja dirà només el que el polític vol sentir i aquí perd tot el criteri. Hauríem de tenir un consell realment més independent de científics que pogués dir el que el polític no vol sentir. I mira, això és així. I què vols fer-hi? La ciència és així. Llavors el polític decideix i fa, evidentment, és una funció molt diferent. El polític ha de tenir moltes més, ha de valorar molt més factors, el factor social, econòmic, que el científic no s'hi ha de ficar aquí. Però si més no, la part científica hauria de venir d'un grup ampli de veus totalment independent, que no estigués en cap moment casat amb cap partit polític per poder dir les coses com són. Si més no, gent com jo, que per exemple no tenim cap afiliació política, jo puc sortir a la tele i dir el que em sembla, el que penso en aquell moment, que és el correcte. I crec que aquesta és la manera com els científics poden ser més útils, dient realment com veiem les coses. Estem d'acord amb això, el que passa que en temps de pandèmia i, per tant, quan hi ha moments crítics en què la ciutadania està esperant el TN vespre perquè surtin a fer l'informe del dia de com va la cosa i com evoluciona, sí que hi ha d'haver una certa política comunicativa organitzada. Sí, sens dubte. És molt important i, per tant, els departaments, les conselleries que tenen gabinets de comunicació haurien de planificar molt bé quins missatges donen, com els donen, tenir una coherència, saber, com deia jo abans, plantejar el dubte al ciutadà, doncs miri, ara mateix no ho sabem o hem hagut de canviar el criteri perquè tenim dades que ens diuen el contrari, però això hauria d'estar més ben organitzat. Moltes vegades dona la sensació d'improvisació. Sempre, ho he vist molt, sí. I això genera inseguretat, perquè tu el que estàs esperant és que aquells que en saben et donin la tranquil·litat de dir-te, mira, això va per aquí, no? Jo crec que aquest és un tema. I després, a nivell científic, no oblidem que també ja pot haver conflictes d'interès personals. No oblidem això. Perquè ara que parlàvem de les vacunes, doncs escolta'm, aquí el primer que arriba és el primer que s'emportarà la part grossa del pastís. Per tant, hi ha conflictes d'interessos a vegades amb dir no, jo el meu parer o la meva tesis no li dic a ningú perquè m'interessa guardar-me-la per mi perquè potser d'aquí podré treure un rèdit personal. Que pot ser ben legítim, però clar, llavors ja no el poses al servei del bé comú. Totalment, els científics som humans, jo crec, com tots, i també som dèbils en aquest sentit i fallem pels mateixos llocs, això és important. Evidentment, però quan estem parlant d'una cosa de salut pública que afecta la col·lectivitat, jo crec que tots, científics i closos, hi ha d'haver un grau de generositat i de solidaritat de dir, escolta, posem el coneixement de tots al servei de la comunitat, no? Totalment d'acord. Passem a un altre gran bloc, que és si hem descobert l'envelliment. Hi ha persones que diuen, com diu la Núria, hem posat a totes les persones grans, qui és una persona gran, totes al mateix sac, quan tenim persones, diríem, de 60 anys, a 70 anys, a 80 anys, que tenen unes condicions diferents i com que ara hem descobert, diríem, a l'àmbit residencial. És a dir, aquest és un debat de dir, haurem après aquesta lliçó, què faríem de diferent des de l'ètica, també, perquè no hi ha veus sèniors que parlen per elles mateixes o escassament, estic dient, és que no n'hi ha, si tenim un 20%, un 25% de la població, si agafem el tallar de 60 o de 65, 75, 85, no, bueno, i aquí hi ha un dubte, perquè la majoria del xat diu en nom de la gent gran vam desprotegir la gent gran. Això, objectivament, crec que no és cert del tot, perquè potser ara, vist des d'ara, en aquell març fatídic, aquell març fatídic, perquè aquell va ser en forma totalment, diríem, van passar de 600 persones ingressades a les UCIs a 1.500 en 2 setmanes. Per tant, de dir, i moltes d'aquestes són persones dites grans, ja ens entenem, vull dir, dites grans que han sobreviscut
una part d'elles. És cert que ha destapat un debat molt pendent, que és què fem amb la dependència. Jo em permeto distingir entre la vellesa i la dependència, perquè crec que hi ha la doctora Mercè Boada entre nosaltres que diu, fixeu-vos com ningú ha parlat de demència aquests dies, que no existeixen les persones amb demència, no? És a dir, aquí tenim de les 65.000 places més o menys residencials que tenim a Catalunya, l'edat mitjana són 85 anys i la gran majoria són persones amb patologies cròniques i una part molt important, igual que els centres de dia, persones amb demència, Alzheimer majoritàriament o altres. Què hem de fer? Haurem après aquesta lliçó i també hi ha el debat sobre cap on hem d'anar. Hem de convertir les residències en hospitals, la gent s'ha de morir en una mena d'hospital laic, simplifico molt ara, són llars perquè no havien fet els deures d'assignar-los també que són recursos comunitaris, que s'han d'adaptar als perfils i s'han de finançar millors perquè tinguem, evidentment, més suport sanitari, simplifico, no? Perquè deia Salvador, aquí no és veritat que tinguéssim accés al test. És una cosa que a mi m'ha sorprès, com Espanya i Catalunya, si diguem ara. Vam tardar a tenir testos. Em sap greu, però és així. Jo crec que aquest, vist des d'ara, simplifico, no faig una crítica política, faig una anàlisi per aprendre que, a diferència d'Alemanya, que són fabricants, també no oblidem, de testos, van tenir molts testos per la comunitat, per l'atenció primària, per les residències, per les persones amb discapacitat que viuen en llars compartides, etc., per persones amb malaltia mental i varen, diríem, protegir els vulnerables, simplifico, i van detectar més brots. Per tant, a Espanya, que és una cosa sorprenent, i a Catalunya, aquest tema de l'envelliment és el que comporta més debat. És el que comporta i el que hauria de comportar. Ja us dic, la segona qüestió és si té sentit que els nens no vagin a escola, si els nens també han estat víctimes d'un excés de zel, de no deixar-los ni sortir durant molts de dies, si això tenia sentit, si no també els hem tractat com en primera persona, els nens, els vam deixar ni anar a prendre l'aire, ara el tema de no socialització en l'àmbit educatiu, i si tot això recaurà encara més en les decisions que s'han pres, sobretot de mirar el futur, també en l'àmbit universitari, etc., amb les capes socials més pobres, diríem, o amb més necessitats educatives especials de tots els tipus o de socialització. Per tant, envelliment, vist des d'ara, si et diguem què faríem de diferent i amb els nens, amb els joves, etc., què faríem de diferent. Crec que el tema de l'envelliment sembla que, lligant una mica amb el que deia al principi, estem tots anant, o sigui, hi ha una obsessió a la nostra societat per viure el màxim temps possible, el màxim joves possible, però no sabem què passa, o sigui, estem anant cap a un abisme i no sabem que hi ha un abisme. Ara hem vist l'abisme. L'abisme és aquestes residències a la qual tenim gent que ha arribat a aquesta edat que tots en teoria volem arribar, però ha arribat en unes condicions no òptimes i no sabem què fer amb ells. I això ara almenys ho hem visibilitzat i això és terrible. És aquesta dicotomia de poder protegir, buscar la bellesa, anar sempre cap endavant i després un cop tens la persona allà gran no saps com tractar-la. I crec que espero, si més no, que això es pugui ara revertir o si més no hagi aflorat un tipus de problema que crec que hauríem d'adreçar i d'intentar solucionar. I a l'altre extrem, els nens petits, crec que el fet de evidentment aquests hauran patit molt des de molts punts de vista i estem en un tema que és tret, Marina, crec que és important, el tema de la bretxa digital, diguéssim, doncs que hi haurà nens que més o menys hauran passat aquest confinament podent ser actius i fent coses i anant a l'escola de manera digital i altres que no tenim tan sols un ordinador. I aquí una diferència molt important. Estem ja discriminant els nens per estrat social i agreujant més aquesta diferència. Era totalment imprescindible. Amb les dades que teníem al principi, sense saber exactament com es contagiava aquesta malaltia o com funcionava, és cert que hi havia països que deien que tancar escoles no era el més òptim. De fet, el centre del CDC, el centre de Disease Control dels Estats Units deia que no calia tancar escoles al principi perquè no semblava que les escoles fes diferència. Després s'ha anat cap a l'altre extrem. Crec que aquí hi ha hagut el problema de la manca de dades, no sabíem què fer i davant del dubte hem dit tanquem-ho tot per si de cas perquè els nens, si ja estem protegint la gent gran, que ja és una cosa important, protegir els nens encara és més prioritari a totes les societats i en aquest cas potser hem pecat per l'altra banda. L'impacte que això haurà tingut amb aquesta generació que s'ha passat uns mesos fora d'escola, suposo que ho anirem veient en els propers anys.
Jo, Marina, respecte a aquest tema, el tema de la gent gran, crec que, com tu bé deies, hem de distingir el que és l'envelliment amb salut i, per tant, amb bones condicions i qualitat de vida, i que no el podem posar al mateix sac que l'envelliment amb dependència, amb discapacitat, amb demència, etc., que ha de tenir una altra mirada, i que la realitat que tenim en el nostre país és que la corba d'edat de la franja del 65 amunt cada vegada serà més àmplia, perquè per baix no neixen criatures i per tant la gent va envellint. Per tant, segurament anirem guanyant vida als anys, hi havia un programa de la Generalitat que se'n deia vida als anys, Marina? Vida als anys en el sentit de que anirem assumint que aquest envelliment serà més saludable cada vegada més, però no eliminarem l'envelliment amb discapacitat, amb dependència severa, i per tant hem de veure com abordem això. Què teníem a Catalunya? Doncs teníem un sistema de residències que a priori es van crear des de l'àmbit de serveis socials perquè són la segona llar de la gent, és la llar quan no poden estar a casa amb la família o no tenen família que els pugui acollir. Però, esclar, alhora tenim, jo ho deia abans, un percentatge altíssim d'aquests usuaris que tenen pluripatologia i, per tant, alta dependència, dependència severa, demències, i, per tant, necessiten necessàriament la mirada complementària sanitària. I això, fins ara, no hem sabut endreçar, pel que sigui, no? Llavors, jo crec que la pandèmia ens ha servit per adonar-nos que, evidentment, hi ha d'haver un seguiment molt més proper. No sé com funciona el Regne Unit, però primària ha de poder estar vinculada a les residències i, per tant, poder fer un seguiment. Després, no vull que els primaristes que em puguin estar escoltant pensin ara ens carregarem més feina. No és això. Hem d'ordenar diferent les coses, però és evident que hi ha d'haver una comunicació entre el sistema primari de salut i la gent que està a les residències, perquè quan fa una agudització del seu problema potser no calgui una derivació hospitalària perquè es pugui tractar allà, no convertir les residències en hospitals, com deia la Marina, però sí dotar-les de més recursos per poder atendre aquestes situacions, i per tant jo crec que això ha de ser una de les lliçons apreses. Si ni aquesta fem bé, ja podem plegar a Catalunya, perquè això ha sigut evidentíssim que s'ha d'arreglar. Per tant, els hem penalitzat doblement? Jo crec que en part sí, perquè en nom de la protecció, i ho he dit abans, els hem desprotegit perquè tot aquest àmbit residencial ens ha esclatat, i hi ha hagut una gran mortalitat a les residències on ha entrat el virus, i per l'altra banda ara els estem penalitzant perquè com que hem vist que se'ns moren molt més la gent gran, ostres, que no surtin enlloc i que no es moguin. Per altra banda, la gent, els nanos, la gent de les generacions que pugen i que són el futur, bé, jo crec que estic d'acord amb el Salvador que d'inici les mesures aplicades van ser de protecció davant del desconeixement. Tampoc sabíem si eren agents transmissors, si no, jo crec que ara això s'ha allargat massa i que, evidentment, aquests nanos han perdut un trimestre escolar que a molts els suposarà potser no passar de curs. Sobretot, com deies, els més vulnerables socialment que no han pogut fer un aprofitament a distància d'aquesta formació, tot i que s'han donat directrius, que s'intenti que això no els penalitzi, etc. Però és segur que passarà factura, això, segur. Ara, per mi, el tema no és tant la factura que passarà aquest trimestre que han perdut, sinó com estem planificant el retorn. I per mi ens estem equivocant si estem tornant a penalitzar els nens i nenes, fer-los tornar a l'escola en unes condicions que no són les que haurien de ser. Han de tornar a l'escola, des del meu punt de vista, amb normalitat. Que això té uns riscos? No ho sé, això ens ho dirà el Salvador. Pot ser que tingui uns riscos, però jo crec que aquests nens no els podem penalitzar més, nois i noies joves. No podem anar amb mesures que en un pati de primer de primària els nens tinguin un espai d'un metre quadrat per jugar. Això és que va contra la Convenció dels Drets dels Nens, estic segura. No me l'he mirat recentment, però hem de buscar altres maneres per garantir que si hi hagués un rebrot, això es pogués controlar perquè no siguin agents transmissors a les seves famílies, no sé com, però jo crec que no els podem tornar a penalitzar més del que ja els hem penalitzat amb aquestes setmanes de confinament. I a partir d'aquí veure si també aprenem aquestes altres lliçons en l'àmbit de la gent gran. No sé si serem capaços de fer tot això, tant de bo. Un comentari que no vull deixar de fer, perquè també hi ha hagut invisibilitat molta, és les persones grans dependents que viuen soles i que també se'n moren. Curiosament, ens hem focalitzat molt en l'àmbit residencial, ara en l'àmbit de les denúncies, evidentment pendent el model, etc. Quan hi ha hagut negligència, el retard dels testos, el tema dels EPIs, etc. Models que teníem pendents,
Però, curiosament, és com si ara ens haguéssim cregut que les persones a casa els de tenim tot resolt, diríem, el suport. Això també serà un debat pendent. Ho dic perquè a vegades els debats que fem d'aquestes lliçons que hem d'aprendre els hem de fer una mica més de rigor, perquè tenim, evidentment, l'àmbit residencial és el majoritari, l'àmbit del domicili, l'àmbit dels centres de dia, etc. I comparat amb els sociosanitaris que tenim, altres qüestions. Per acabar, perquè hauríem d'anar acabant, dues qüestions que no vull deixar. Una té a veure amb el mòbil, si ens controlen ja. No si ens controlaran, sinó si ja ens controlen, de fet, si volen. Perquè tots ho hem comprovat a les nostres vides diàries, diríem, no només en el mòbil, sinó entrant al Google i sortir-te coses que dius com pot ser que això no ho he escrit mai ni només ho he parlat, acabo de parlar, etc. Creieu que realment, ara parlo en relació al seguiment de la Covid, Sí. Això té sentit, serà, a part del tema ètic, realment això passarà? I l'altre tema és la por, i també que hem de ser analítics, el tema de la salut emocional que comporta, que comportarà, i també amb un cesc de factors previs, diríem, nens amb patologies mentals prèvies o amb disfuncions de neurodesenvolupament o amb autisme o amb altres. Ens ha costat molt discriminar i parlar, i ara tocarà segurament en el futur discriminar, però també la salut emocional de la població. És a dir, penseu que no serà tant, que aquests elements ho haurem èticament de veure quins són els factors protectors de resiliència que tenen a veure en part també, per exemple, amb nens i adolescents, si la infecció, l'evolució epidemiològica de la infecció ho permet, intentar fer a l'estiu, diríem, no parlo de classes, sinó de lleure educatiu, de socialització, etc. Perquè això, i en persones també amb la crisi econòmica que pot ser, això, estem preparats per aquest tema de salut emocional i com ho faríem de diferent fins ara. Aquí començaran a sortir coses ara de consums, etc. Ja es veu augment de la violència, etc. Com veieu el tema del mòbil, dades, és igual. Estem geolocalitzats, quina part positiva i quina part negativa, serà ètic i legal, us farem servir o realment ja ho fan i per tant si volen fer-ho ho fan, però no pel Covid, per vendre'ns coses, diríem, per controlar-nos. I l'altre, el tema final de la salut emocional. El tema de les dades, de fet, ja és un tema molt ampli, no només amb els mòbils, estem parlant també, per exemple, de les dades genètiques, fins a quin punt estem donant accés a les nostres dades genètiques, que és el nostre genoma, que és la nostra informació, a tothom i com es farà servir. Crec que hi ha dos nivells. El nivell al que estem ara és el nivell aquest del Big Data, que són dades que, o sigui, les nostres dades són una gota en un oceà i no crec que a ningú li interessi quina conversa he tingut jo a casa meva avui. Però el problema és que si algun dia algú vol fer ús d'aquest sistema per espiar-me a mi, pot arribar a fer-ho. En aquests moments crec que estem generant moltes dades que estan tractades de forma anònima en general. De fet, ha servit, per exemple, l'estudi de com es connecten els mòbils de les antenes de telefonia ha permès calcular com s'ha escampat la infecció per Espanya i s'ha arribat a la conclusió que va ser a partir del centre de Madrid, sobretot el cap de setmana aquell que va haver-hi entre declarar l'estat d'alerta, anunciar-ho i fer-ho, va ser quan tothom va sortir i va escampar-ho per la península. Això s'ha fet amb les dades actuals sense saber exactament qui ha anat a on, però d'una forma d'això del Big Data. Mentre estigui tractat com Big Data, no ho trobo jo una invasió de privacitat. El fet és que això ens obre, evidentment, a un mal ús, i aquest és el problema que un estat pot, si vol, utilitzar aquestes dades a nivell personal per perseguir o controlar una part de la població. I això, per desgràcia, em sembla que som nosaltres voluntàriament que ho estem fent. Jo a casa meva tinc 2 micròfons de la Google oberts tot el dia. Jo mateix m'he instal·lat un micròfon perquè la Google m'escolti, si vol. Ho estem fent tots, això. Per desgràcia, o no, és com és i estem participant tots voluntàriament. On hem de posar els límits? No sé, pot semblar a vegades intentar posar portes al camp quan per un costat estem adquirint, comprant més i més aparells que es poden controlar, per l'altra banda demanem que no ens controlin. Potser en un moment hauríem de dir, doncs parem de comprar aquests aparells, no? No sé quina solució hi ha a això, o si té una solució. Jo crec que respecte a aquest tema del control estic d'acord amb tu, Salvador, però és veritat que falta
falta una altra vegada formació ciutadana sobre els riscos que assumim. Perquè dius, tots som els primers que fem ús de dispositius que donem accepto quan ens surten les clàusules aquelles de confidencialitat i no sé què, ningú se les llegeix, ningú sap què diuen, però com que tu el que vols és entrar a la pàgina, li dius clic, i això ho fem tots. Hi ha una certa irresponsabilitat, però per manca d'informació, perquè si tu li preguntes a la gent i vostè sap on van a parar totes les dades que Google manega de vostè, on vostè compra, on vostè menja, on vostè... La gent no té ni idea. Hi ha allà un gran hermano gegant que la gent sap que t'arriben quan passes per la porta. Li ha agradat la visita a tal lloc, però ningú es qüestiona massa qui mou tot això. I jo crec que aquí falta una mica de presa de consciència de la responsabilitat en això. Cadascú pot fer l'ús que vulgui perquè és la seva privadesa, però hem de ser conscients del que implica. És com les xarxes socials. La gent jove, les xarxes socials avui dia, escolta, sort n'han tingut aquestes setmanes, però esclar, jo els dic a les meves filles, vosaltres sabeu que això un dia us pot passar factura quan busqueu una determinada feina o quan tot això que pengeu tan alegrament i que... Vosaltres sabeu qui ho manega tot això i qui ho controla? Llavors, per tant, jo crec que la clau està en fer-nos responsables del maneig de tot això, de saber quan diem, ok, accepto, a què ens estem exposant, Perquè, com dius tu, entre sí el Big Data, sí, però és que cada vegada la informàtica i la bioinformàtica permet més reidentificar usuaris amb dades i, per tant, la seguretat d'això 100% i el risc zero no el tenim, encara que parlem de Big Data. Jo crec que per al seguiment del Covid, si més no, la gent ho veu com una cosa que pot ser en benefici de, però això no treu que èticament hi hagi la responsabilitat de demanar el permís. I, per tant, escolti, li instal·lo això en el seu mòbil, vostè, com va fer la Generalitat amb l'app que va fer, i que, per tant, et preguntaven si tu te la volies instal·lar i podies fer un seguiment i anaves reportant cada dia com estava, si tenia símptomes o no. Però des de l'acceptació autònoma individual de cadascú, no per imposició, que aquí és on jo veig el risc. Respecte al tema de salut mental o salut emocional que deies, Marina, jo crec, com deia, que és un efecte col·lateral que sortirà. Aquí tenim l'avantatge que, com que som mediterranis, que dèiem abans, i tenim les vacances a tocar, jo crec que això serà un gran bàlsam per molta gent. La gent que ho ha passat malament i que es podrà permetre fer ni que sigui una setmaneta de vacances, això li servirà per fer un cert reset mental i probablement hi ha gent que això agafarà, encararà el nou curs al setembre amb renovada energia. Però ja no oblidem uns col·lectius molt vulnerables que ho han passat molt malament i que això, malgrat puguin fer vacances o no les puguin fer i quedin tancats al seu pis de 40 metres quadrats amb 8 persones, tot això sortirà. Tot això sortirà i, per tant, els nostres serveis de salut mental, els nostres serveis d'atenció psicològica tindran molta feina perquè és inevitable que sigui així. Vull dir, la gent no som robots que podem anar entomant tot i, per tant, hi ha gent més forta emocionalment que altra, però això sortirà i els col·lectius més vulnerables una altra vegada plourà sobre mullat perquè seran els que realment més ho patiran. I com a sistema haurem de ser capaços de donar-hi resposta, perquè si no, llavors voldrà dir que hem imposat unes mesures que han generat unes conseqüències de les quals després també ens en desentendrem? Doncs no. I hauríem d'anar pensant en això, reforçant els CESMICs, els centres de salut mental, l'agilitat en les consultes, el suport telefònic, que ja s'està fent amb algunes coses, però tot això és important perquè anirà més. Jo estic segura que anirà més. Us sembla que ho deixem aquí? Hi ha moltíssimes qüestions. Hem estat més de 200 persones, més en alguns moments, seguint aquest diàleg. Us ho agraïm molt. Qualsevol de les qüestions, perquè hi ha molts temes que podríem anar seguint, les dues persones que vostès tenen avui el gust d'haver escoltat i debatut amb elles, tenen xarxes socials, s'adrecin a nosaltres, en tot cas, per algunes qüestions més concretes. Agrair al doctor Massip, que també aquesta vessant divulgativa que també té la senyora Terribas és molt important. M'agrada una frase de fet, governar la vida personal, però la política també és preferir. És preferir, però hi ha un punt de pedagogia i d'entendre. I potser en aquest debat era de dir ciència i ètica haurien d'anar o ser la base de les decisions polítiques, polis en el sentit ampli, no de política, diríem, estrictament de l'administració. Però jo crec que val la pena fer aquests debats. Hi haurà
haurem après bastantes coses. El tema és si les sabrem jerarquitzar, no? Si sabrem fer un pla per si tornem a tenir una altra fase epidèmica com la que hem tingut, que és el que hem de fer de diferent, i aquests temes de fons que teníem pendents, que han sortit tots, la llibertat, la cultura científica, l'adaptació a l'envelliment, què entenem per comunicació científica, per cultura científica, la socialització, ara la presencialitat és important, etc. Tots aquests elements de credibilitat social i de col·lectivitat em semblen molt importants. Doncs moltes gràcies a la Fundació Grifols, a través també de la Càtedra d'Ètica de la Universitat de Girona, a EUMO Editorial, gràcies doctor Masip per haver escrit el llibre, hem llegit amb deteniment, viurem per sempre, depèn, en tot cas volem viure en qualitat de vida i amb llibertat responsable, diríem, la gran majoria em sembla. Això voldrà dir també ser més crítics en el bon sentit de la paraula, crítics amb uns mateixos i amb les decisions que prenem col·lectivament. També els emplaço perquè hem identificat la salut emocional com un dels espais a reflexionar també i a enfortir. A 2 sessions de webinars del Covid de la UVic, de la Universitat de Vic, a través del Dixit, i vull agrair a la Tatiana Bou, que sense ella no haguéssim arribat avui fins aquí, que ha estat la nostra instructora capacitadora. El 9 de juny adreçat a la salut emocional dels nens i el 16 de juny dels adults. No és que fem una diferenciació, però ens semblava que l'espai dels nens i els joves requereix un cert anàlisi i, per tant, ja em sembla que ho hem posat en el xat, però ja rebran tots vostès també la informació a través de les xarxes i res més. I molt bona tarda a tots i a totes. Molt bé, doncs moltes gràcies per ser-hi a tots i gràcies, Marina, per aquesta moderació de luxe que hem tingut i també les teves aportacions. Salvador, un plaer, com sempre. Gràcies a tots, un plaer. Gràcies a tots per escoltar-nos. Gràcies, Núria i Marina. Sí, crec que ha sigut un debat molt interessant i moltes gràcies. A vostès. Adéu, bona tarda. Adéu, bona tarda.